Informàtica de nivell amb en Jaume i en Miquel. Tenim les vinyes connectades per USB. Informàtica de nivell amb en Jaume i en Miquel. Som els avis més catxondos de la internet. Orgue, ara em penso que se m'ha penjat el Windows. Hola, macos. Molt bona nit a tots, benvinguts una setmana més al nostre programa d'informàtica de nivell amb en Jaume i en Miquel. Jo sóc en Jaume. I jo sóc en Miquel. Molt de gust. I fusió! Vinga, la cadera. Oi, la pròtesi. Molt bé, avui parlarem d'un tema molt important perquè parlem d'una de les eines de comunicació més importants de la societat d'informació d'avui en dia. Sí, senyor. I es tracta, ni més ni menys que, de l'e-mail. L'e-mail, l'e-mail. Que no us penseu que és una cosa nova d'avui en dia, L'e-mail ja s'escrivien en el passat, fa anys enrere. El que passa que per aquell entonces les paraules se gravaven sobre una pedra i després se llançaven per l'aire. Bueno, no cal dir, que aquest mitjà de comunicació ha evolucionat fins als nostres dies d'avui. Clar que sí, perquè abans s'escrivia sobre una pedra, però és que ara s'escriu sobre un plàstic, i el que escrius ho veus en una pantalla de vidre o de plasma, ara més moderna. A veure, ja està bé això, però no era ben bé el que jo volia dir, vamos. Que avui estic improvisant una mica, Jaume. Bueno, ja. Bé, la qüestió és que uns estudis que s'han fet ara, demostren que dintre d'un temps l'e-mail substituirà a tots els altres mitjans de comunicació, fins i tot la carta tradicional de tota la vida. En resumides comptes, que aquests, que són col·leccionistes de segells, que es diuen filatèlics, aquests s'hauran de buscar la vida i hauran de començar una altra col·lecció, perquè aquesta dels segells ja la tindran acabada en 2 dies. Ojo! Ojo! Perquè l'e-mail és un dels portadors més grans de virus, que hi ha per internet tot de virus, no amb molt de compte. Sí, senyor, perquè hi ha molta gent que se n'aprofita, dels que no tenen gaire coneixements d'això de la informàtica, i envien la publicitat aquesta que es diu no deseada, que tu obres el mail... Aquesta publicitat no deseada, caca. Sí, i dius, què és això? A veure, casinos online, allò de la vinagre d'oferta, i després un altre que no entenc gaire, Jaume, a veure si tu m'ho saps dir, que és un que posa algú que diu enlargement your penis. Calla! Què vull dir amb això? Això no, hombre, això deu ser una associació d'aquestes d'holandesos amics de la sardana. Clar, és per això que surten unes gralles, així amb unes formes molt rares. Així de grans, les gralles? Són estrangeres. Bueno, deixa'm estar al tema aquest. La qüestió, fins aquí el programa d'avui, d'informàtica a nivell, amb en Jaume i en Miquel. Tornarem la setmana que ve amb fascinants temes de la informàtica, d'acord? Apa, siau, macos. Vinga, a veure, que vagi molt bé. Escolta, Jaume, una cosa. Sí, digues. Tu creus que si me dono d'alta en aquesta associació me regalaran una tenora d'aquesta que surten a la web?